Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Acabem aquest cap de setmana visitant la capital del Baix Empordà, la Bisbal. Només coneixíem el carrer de les Voltes, que segur que no es diu així, i ens havíem aturat algun cop per visitar els tallers de ceramistes i els antiquaris, i poca cosa més. Avui aprofitem per aprofundir una mica més. Estem al casc antic de la Bisbal d'Empordà. Molt xulo. Estem buscant el Palau del Bisbe. De moment hem trobat l'església. L'església de Santa Maria de la Bisbal està mig encaixonada entre els edificis. És d'estil barroc i va ser construïda durant el segle XVIII sobre les restes i amb els materials de l'antiga església. El campanar és un dels signes d'identitat de la ciutat. I des d'allà ens dirigim al castell-palau dels bisbes de Girona, un altre dels edificis representatius de la Bisbal. Estic visitant el castell del bisbe de la Bisbal d'Empordà. En Xavier ha preferit anar al mercat d'antiquaires, i ens trobarem a la sortida. Aquesta primera sala és la sala de la cavallerissa. S'han fet excavacions arqueològiques. L'edifici data dels segles XI i XII i és de planta quadrada. La visita es fa seguint un itinerari marcat i a cada sala trobem plafons informatius amb tota la informació. Però també trobem passadissos secrets que segur que agraden als més aventurers. A la primera planta, al pis noble on hi havia les dependències més importants, ens acompanyen uns personatges virtuals de l'època medieval
que podríem pensar que són els fantasmes dels antics habitants. En aquest pis trobem la sala capitular, la cambra principal, el menjador, la cuina i un parell de cambres annexes. Estem a la cambra principal i m'ha dit la noia a recepció que guarda un secret. A veure si el trobo. A les sales hi ha aquestes pantalles LED que semblen mirall, però que pots escollir l'idioma i t'explica cosetes del castell. Ullats tothom, generalment, que us mana la cort del castell de la Bisbal. Què fa un sastre com jo? Fantasma. Jo també em pregunto, què feu vosaltres? Però encara ens queda pujar a la terrassa, amb una capella romànica que segur que és l'única capella situada al terrat d'un palau, un passadís secret i la torre de l'homenatge, i des d'allà podeu veure tota la ciutat. Si us agraden els nostres vídeos, aprofiteu aquestes vistes per subscriure-us al nostre canal. Dalt de tot hi ha la capella romànica i aquí també hi ha el secret de l'habitació del bisbe. Però no us ho penso dir, haureu de venir. Total, val 3 euros l'entrada, no us queixeu. Encara hi ha més escales. Ara pujarem encara més amunt. A veure. I ara sí que estem a dalt de tot. Uau! Ui, des d'aquí es veu la façana de l'església. Està ple de cagarades, de gavina. Uau! Quasi he deixat tancats uns nois a l'terrat. He tancat un baldo, he fet uns crits però no contestava ningú i sort que m'he quedat per allà esperant perquè si no es queden allà a dalt de la torre. Va, doncs un cop acabada la visita al castell us puc dir que és xulo. L'únic que és pedra sobre pedra, no hi ha cap moble, cap cadira, cap tapís. Està preparat per fer exposicions, pel que he vist, però no hi havia res de res. Però vaja, per 3 euros està molt xulo. Jo continuo passejant per la Bisbal, per carrers amb un cert aire decadent que em recorden alguns pobles de França, fins a arribar al carrer del Call, l'únic que queda de tot l'antic barri jueu.
Algunes cases sembla ben bé que s'han mantingut inalterades des de l'edat mitjana. Això és el CAI. El carrer del CAI és com una ziga-zaga i té 2 portals d'accés, o un d'entrada i un de sortida, com li vulgueu dir. I això feia molt fàcil tancar el CAI en determinats moments i deixar tothom a dins. Ara anem a sortir per l'altre portal. Carrer de les Mesures. Aquí se suposa, aquí darrere hi ha el plaça del Mercat, que hi havia com uns recipients amb les mesures del gra. I el curiós d'aquest mercat és que el rei Jaume II, si no m'equivoco, va donar privilegis a la ciutat de la Bisbal en detriment de Monells per celebrar mercat setmanal. I aquest any fa 700 anys. I la volta de la mel. Dit així perquè aquí es venien mels de la comarca i productes derivats. I ara em vaig a buscar en Xavier, que no sé ben bé on estarà. M'ha enviat algun àudio. A veure si ens trobem. Finalment, em trobo amb en Xavier prop de les voltes, el conjunt d'edificis porticats en estil neoclàssic projectat per l'arquitecte Martí Sureda al segle XIX i on podem trobar comerços de tot tipus. Això és el pàrquing municipal. Com veieu, és ben ampli. Els lavabos estan tancats. I aquí hi ha les places d'autocaravana i la zona de buidatge. Som-hi a truites! Acaba una altra aventura de la pelotilla, com sempre, buidant. A l'àrea de la Bisbal teniu pernocta gratuïta. Hi ha 1, 2, 3, 4 places ben amples. Podeu buidar grises, negres, de tot. El que passa és que per agafar aigua i, per tant, per netejar el poti, necessiteu una fitxa que us donaran a Informació Turisme o, em sembla que he llegit algunes botigues. Nosaltres al castell de la Bisbal, com que hi havia una noia d'informació, allà ens l'ha donat. Anem a buidar. I ara només toca tornar tranquil·lament i començar a editar vídeos. Espero que us hagi agradat aquesta sortida pel Baix Empordà. Molt i molt recomanable. Fins la propera. La propera escapada la fem ben a prop de casa, a la Garriga, on visitarem la Fira de la Botifarra i aprofitarem per conèixer una mica del llegat modernista que hi podem trobar. No us el perdeu, que pinta molt bé. It's a beautiful life when you stop to look sometimes. Hey, this is a sign I'm gonna take the time to sit and watch the world go by. 'Cause usually I